finalitzada la Lliga Catalana 2023, els play-offs es disputaven durant la setmana passada en 4 seus de les diferents demarcacions de Catalunya. El WAPS de Lleida, el Break Padel de Girona, l'Apolo Club Esportiu de Tarragona i l'Oxigen de Barcelona. Els equips classificats es van enfrontar entre ells per veure qui aconseguia el títol provincial de cada categoria i que li donaria accés així al play-off final que es disputava diumenge a l'Oxigen, on es decidirien els equips campions. En la màxima categoria, la de divisió d'honor, el Club Padel Barcelona al Prat va aconseguir el títol en categoria masculina després de guanyar la final davant del Relleu Club Padel Hostalric. En categoria femenina, l'equip del Par3 Club Girona Padel va obtenir el triomf davant del Club Esportiu Hispano-Francès. La Federació Catalana de Padel felicita a tots els equips campions en categoria masculina, en categoria femenina i a tots aquells que han participat un any més d'aquesta competició, la Lliga Catalana 2023.